Bona tarda. Mirarem de començar. Molt bona tarda, dic. Mirarem de començar. Veig que ara ja pràcticament tothom està assegut. En primer lloc, us agraïm molt també la presència avui. La veritat és que és una d'aquelles tardes que ve de gust venir aquí al Real Monestir de Pedralbes. L'ou com balla, amb una cantonada del claustre, dijous de Corpus. I a més amb una temàtica que ara immediatament presentaré, i també presentaré els dos ponents que avui ens acompanyen i que tindran aquest diàleg amical com venim tenint des del mes de desembre. La temàtica és espiritualitat i vida quotidiana. Aquí hem tractat temes molt distints, espiritualitat i ciència, espiritualitat i art, Orient i Occident. Hem tractat diàleg entre creients i no creients, però ens semblava que dins d'aquest cicle, que tancarem el mes de juny, el 12 de juny, d'aquí molt poc, durant aquest curs, era important també dedicar una sessió al binomi o al vincle entre espiritualitat i vida quotidiana. Sobretot per trencar un tòpic que està molt estès, segons el qual l'espiritualitat, el conreu de l'espiritualitat, és una espècie de pràctica completament extemporània, o fora de la vida quotidiana, de la vida secular, de la vida laica, de la vida cuitada que la majoria de nosaltres portem. I per tant, per trencar aquest tòpic i per mostrar que hi ha formes, maneres molt distintes de conrear l'espiritualitat en la vida quotidiana, ens va semblar que podíem convidar la Berta Meneses i en Joan Garriga, que molt amablement van acceptar aquesta invitació. Presento primerament la Berta Meneses, és molt coneguda per persones d'aquí, potser alguna persona no la coneix. Ella és religiosa de Sant Felip Neri, és llicenciada en Ciències Químiques i en Teologia i és mestra zen. Això ja fa un tipus de personalitat molt singular dins del nostre panorama, en particular no només a Barcelona, sinó a Catalunya i el conjunt, diguem-ne, d'Espanya. És una persona formada en meditació i en espiritualitat zen per diversos mestres i que a la vegada ella mateixa ensenya, acompanya, guia a moltes persones i a més persones molt distintes d'edat, de tradicions, de procedències, fins i tot d'identificació ideològica i religiosa en la pràctica del zen. I li agraeixo molt que hi sigui. Sé que un dels seus mestres és Billy Jaeger, que especialment és conegut a casa nostra arrel d'aquest llibre, La ona i el mar, entre altres, i que ha viatjat molt lluny, fins al Japó, per formar-se en la pràctica del zen i en el mestratge del zen. A la meva esquerra hi ha en Joan Garriga, que també és molt conegut per moltes persones d'aquí. De fet, alguns que heu vingut doncs, el seguiu i el coneixeu i el tracteu. Psicòleg humanista i codirigeix l'Institut Gestalt de Barcelona. Una persona que, a més, imparteix conferències en diferents llocs del país i especialment en l'àmbit sud-americà. Ens coneixem especialment d'haver compartit algunes tertúlies radiofòniques i autor de diversos llibres, dels seus últims llibres, que té un títol que té moltes ressonàncies en la literatura hispànica clàssica, El buen amor en la pareja. El llibre del buen amor és el primer que a mi se m'ocorria llegint aquest títol de l'Arcipreste de Hita, allò que havíem estudiat a batxillerat alguns fa segles, quan fèiem batxillerat. Jo li agraeixo molt que estigui aquí i des de la seva altra font d'inspiració també li hem demanat que amb tota la llibertat plantegi aquest tema i que sobretot propiciem aquest diàleg. La finalitat dels diàlegs de Pedralbes no són fer microponències, sinó que hi hagi un diàleg entre els ponents i un diàleg també entre els ponents i les persones que amablement heu vingut. Jo acabo aquesta entrada referint-me a aquella distinció que feien els clàssics medievals. Els medievals distinguien dues formes de vida, la vida activa i la vida contemplativa. I alguns, certament, es van dedicar exclusivament a la vida contemplativa i això va donar peu a ordres contemplatives, doncs
com per exemple les mateixes clarisses, és una ordre contemplativa, en aquesta casa val la pena dir-ho, o la regla de Sant Bru, o la regla de Sant Benet de Núrcia, i d'altres es dedicaven exclusivament a la vida activa, i per tant a la vida de la producció i del consum i de la subsistència. Però, al meu entendre, la clau es troba en trobar l'equilibri entre vida activa i vida contemplativa. I jo crec que les dues persones que ens acompanyen, d'una manera o d'una altra, ajuden a obrir parèntesis en la pròpia vida i a pouar les pròpies fonts espirituals. I això no és gens senzill, trobar aquest espai per poder conrear també la vida contemplativa amb tot el que això comporta, perquè d'altra banda la vida activa tingui més sentit, o tingui algun sentit. La meva tesi és que nosaltres estem molt immersos en la vida activa, fins i tot diria hiperactiva, i que això va assecant la vida espiritual o cada cop ens és més difícil centrar-nos, pacificar l'ànima, asserenar-nos i retrobar les pròpies fonts que nodreixen la pròpia activitat. Jo crec que tant la Berta Meneses, amb el seu propi bagatge i el seu mestratge, com en Joan Garriga, també en el seu propi bagatge, ajuden les persones a pacificar-se i a trobar-se i a centrar-se. I només això és extraordinàriament beneficiós pels qui es beneficien d'una i altra pràctica. Tant els ho agraeixo, dono la paraula a la Berta Meneses. Tens la paraula, Berta, i moltes gràcies. Gràcies, Francesc. Bona nit o bona tarda a tothom. Donat que el tema és espiritualitat i vida quotidiana, he pensat explicar una miqueta, saber una mica com es situo jo el concepte, la paraula espiritualitat. O sigui, quan parlem d'espiritualitat estic pensant en descobrir una dimensió de la realitat que és innombrable i que està més enllà de les nostres categories i nostres representacions, però que s'expressa i que es realitza en l'àmbit concret del vivir quotidià. Dit això, crec que l'espiritualitat consisteix, sobretot, principalment, en un procés transformador, bàsic, en el que ens desprenem del nostre narcisisme o del nostre egocentrisme i ens entreguem al misteri. Aquest misteri he vist que és allò en el qual som, ens movem, vivim, i que es manifesta en la multiplicitat de totes les formes i de tots els fenòmens. És a dir, la realitat, això que diem la realitat, manifesta clarament, ha de manifestar clarament l'essència. Dit això, és important, crec, que una autèntica espiritualitat que implica aquest pas de despullar-se de l'egocentrisme i obrir-se al ser, porta una nova manera de veure. O sigui, un dels aspectes importants que vull accentuar és la nova percepció. No és nou ara, perquè si mires tota la mística, des del mateix Hugo de Sant Víctor deia, els victorinos del segle XII, ja parlaven de la importància d'obrir l'ull de la percepció. Tenim 3 ulls i l'ull aquest, l'ull espiritual, és necessari obrir-lo. I per què? Perquè crec que no podem entendre la realitat i no podem obrar, actuar en la realitat sense una percepció nova, sense una nova manera de veure. L'acció lliure, l'acció en la vida quotidiana, el que realitzem, si està lliure d'aquest egocentrisme, que és el que apunta a una veritable espiritualitat, ens porta a realitzar el que en el llenguatge xinès es diu el wu wei, o sigui, l'acció de la no acció. És a dir, una acció realitzada sense ego. És a dir, fem possible, com si diguéssim que
tota la nostra acció realitzi allò que cal fer. Per això crec que és veritablement difícil poder realitzar aquesta activitat quotidiana lliure d'ego sense un procés en el qual el camí és un camí de coneixement profund. En la tradició zen hi ha un gran escritor, filòsofo, etc. No és filòsofo segons alguns, però bueno, el maestro Dogen Zenji, que és del segle XII, i en una de les seves obres, molt important, el Sobo Genzo, diu quelcom que és bàsic. Diu, conèixer és despertar, desvetllar l'ull, estar obert a percebre aquesta realitat espiritual en el quotidià, solament és possible coneixent-se a si mateix. O sigui, el primer pas és aquest conèixer aquest ésser profund, essencial, que a tots ens configura. I conèixer-se a si mateix, continua dient el mateix text, implica oblidar-se de si mateix. I aquest oblit de si mateix no és una altra cosa que l'alliberar-se de l'ego, del egocentrisme, del narcisisme. I aleshores, quan aquestes dues premisses es compleixen, aleshores tota la realitat, absolutament tot, ens configura. És a dir, som capaços de veure en les coses, en els aconteixements, en les persones, aquesta realitat, i la nostra acció, la nostra actuació, serà una actuació lliure i alliberadora. Però aquest és un procés, aniré ràpid, és un procés que precisa eines. I jo crec que, abans deia el francès, que estava vida activa, vida contemplativa, sense cap separació, evidentment, però sí que es necessita com mitjà el silenci i la meditació. Crec que sense aquestes eines és impossible accedir a aquest àmbit profund que a tots ens configura. És impossible veure, sentir, pensar, tastar el món. És impossible sense aquest silenci que ens ajuda a copsar aquesta realitat que som. A més, és un procés dinàmic que té com dos moviments. Per una part, és un moviment que podríem dir ascendent, és a dir, des del silenci, des de la connexió en un mateix, s'obre dins nostre un espai infinit, d'apertura infinita, i és des d'ahí que ens aixequem, diguem, entrem en el món, ens posem en activitat, entrem en relació i sense oblidar aquesta apertura infinita que s'ha copsat en el silenci, tota la realitat queda com embolcallada, com abraçada i ja no és el mateix. Ja no és el mateix, les nostres mans no seran manipuladores, sinó creadores de la realitat, perquè neix des d'aquest àmbit del silenci. Això és un punt que volia notar, que crec que és important, que és bàsic. I una altra qüestió és que un altre mitjà important és l'atenció, el ser cada vegada més capaços de viure conscients en cada moment. És una mica difícil a vegades en la vida que portem tan sumament trepidant, però aquesta consciència de l'aquí i l'ara és bàsica. Crec que tenim que fer tot el possible per fer-nos cada vegada més atents a la realitat. És una espiritualitat que té en compte que tota la realitat parla, que tot ens està mostrant quelcom que és important per a nosaltres. La vida, tal com vivim, moltes vegades, recordant una frase d'un antic mestre zen, podria dir que la vida nos vive a nosaltres, ens viu a nosaltres. No sempre som nosaltres els protagonistes de la vida. Solament quan som més conscients, aleshores som protagonistes de la vida. Molt sovint l'acció no és acció, és reacció. I és reacció perquè en la vida
vivim a vegades molt a la superfície i les situacions ens impressionen, ens impacten i normalment reaccionem als impactes. No tenim l'hàbit de, davant d'un impacte, anar cap al centre, cap al ésser, i respondre des del silenci, des del fons de nosaltres mateixos, des d'aquest ésser que som. Aquest moviment és consciència, és simplement de quina manera ens fem cada vegada més conscients perquè davant els estímulos i davant les respostes hi hagi consciència entre mitges. I això és impossible si no tenim aquest hàbit de l'atenció d'anar cap al centre. Però la vida també té situacions difícils. Per exemple, existeix la fragilitat, la malaltia, la mort, el sofriment en general. De quina manera afrontem aquesta quotidianitat des d'un àmbit profund, des de l'espiritualitat, dit així. Jo crec que és fonamental veure que el sofriment, les insatisfaccions, les carències, les crisis, molt sovint són una oportunitat gran. És una frase molt dita, això, no? És l'oportunitat que tens, no? Però no és fàcil veure l'oportunitat si nosaltres estem identificats solament amb el nostre ego, amb el nostre jo condicionat, amb el nostre jo petit. Solament des d'aquesta percepció profunda podem abraçar aquestes situacions a vegades difícils de la vida, obrir una nova percepció a aquesta realitat, permetre que la nostra consciència s'amplie i que tingui una altra manera de poder gestionar. Això implica conrear una gran confiança en aquest àmbit profund de l'ésser que som. I aleshores sí que canvia. És aquella frase de Rilke, m'estic recordant en aquest moment d'aquell poema de la tardor de Rilke, que al final diu una cosa semblant a aquesta, no? Estic dient de memòria i no és exacta. No? Tot cau, parlant del sofriment, de la mort, tot cau, però la gran confiança és creure que sempre hi ha unes mans que acompanyen o que sostenen la nostra caiguda. I aquesta realitat de fons és precisa este conreu i aquesta connexió. O sigui, sentir que cada dia puc retornar al lloc, a aquest lloc desconegut meu, que fa que les coses totes, des de fer una truita fins a preparar una classe, tot siguin cada vegada més íntimes, tinguin aquesta qualitat de que estan responent a la vida, són el que cal que sigui, tenen tal edat. No cal que m'estengui molt més, però seria important que vull dir que aquesta nova consciència, que està basada en l'aquí i en l'ara, potencie cada vegada més aquestes actituds d'obertura, d'escolta, de receptivitat, de percepció, de veure la realitat, de despertar aquesta realitat, d'entendre la realitat i, per suposat, aquesta realitat ens compromet. O sigui, sense la saviesa és impossible la compassió. I per això és necessari aquest coneixement. I la compassió és un compromís bastant seriós en el món en el que cadascú vivim. Ja ho deixo. Molt bé. Gràcies, Berta. Joan, tens la paraula. Endavant. Nada, estaba escuchando a Berta y creo que voy a decir lo mismo, pero de otra manera o muy parecido. Y antes de empezar, lo que quisiera es hacer presentes aquí a mis 4 tíos religiosos, porque yo me pasé muchas tardes y muchos días de mi infancia en conventos, en colegios de religiosos,
Y así que quizás sean ellas y él, porque son 3 monjas religiosas y 3 monjas y un monje, los que me infectaron un poquito y los responsables al final de que hoy esté aquí. Así que, nada, yo les tengo un gran cariño y digo sinceramente que alguna semilla acerca de una búsqueda distinta de la búsqueda del mundo quedó plantada también con su estímulo. Y yo no soy un teólogo, no soy alguien que me dedico a la espiritualidad, sino que me dedico a ayudar a las personas en su viaje existencial, en las vicisitudes, en las contrariedades, en los problemas. Y para mí cada vez es más claro que cuando enfrentamos asuntos difíciles, importantes de la existencia, no basta con lo psicológico. Hay que abrir una ventana también que vaya más allá de lo psicológico y que podríamos llamarlo psicoespiritual, porque hay cosas que no se calman con tecnología, con estrategias de la mente, sino que tienen que ver con la apertura, o se calman o encuentran sendero con la apertura a la dimensión del misterio, como decía Berta. Viniendo aquí y preparando esto, pensando en esto, tenía también ganas de hacer presente a Claudio Naranjo. Claudio Naranjo ha sido una persona y sigue siendo una persona maestra y muy significativa para mí. Y Claudio Naranjo habla a veces de una historia de Nasruddin. Nasruddin es un personaje de los cuentos sufíes y habla de esta historia para ejemplificar también qué es esto de apartarnos de nuestra esencia y cómo lo hacemos. Y también viene a explicar que la caída, la dificultad, los problemas que tenemos en la vida no son solo deficiencias amorosas, sino que son deficiencias de sentido, deficiencias ónticas. Los problemas que tenemos los tenemos justamente porque nos hemos apartado en exceso de este lugar esencial, de este latido igual para todos, de este aroma, de este ser, de esta presencia, del Atman, del vacío, de tantos nombres como recibe esta vivencia que algunos experimentan y que al final en la mayoría de las tradiciones se acaba reduciendo a distintos nombres para la experiencia de lo divino. Y Claudio Naranjo explica la historia de Nasruddin, y Nasruddin está buscando la llave de su casa y la está buscando afanosamente en la farola de su pueblo, debajo de la farola de su pueblo. Y entonces se acercan amigos y empiezan todos ahí a ponerse a 4 patas ayudándole a buscar la llave. Así que pasan muchas horas buscando la llave. Y al final uno de ellos le pregunta a Nasruddin: pero dime una cosa, ¿tú estás seguro que la llave la perdiste aquí? Y Nasruddin dice: no, yo estoy seguro de que la llave no la perdí aquí. Y entonces, ¿por qué la buscas aquí? Bueno, la busca aquí porque aquí hay más luz. Y yo creo que esto es una metáfora que nos indica que por alguna razón la vida nos exige extraviar la llave. Y probablemente sea la llave del misterio, la llave del ser, la llave del corazón profundo, de este lugar silencioso, informe todavía, del lugar de donde venimos. Y luego por alguna razón nos dormimos, nos olvidamos de que existe este lugar, y entonces buscamos la llave, porque es una necesidad buscar la llave, pero la buscamos en el lugar equivocado. Y este lugar, el equivocado, es el lugar de las pasiones humanas, es el lugar de la cárcel interior, es el lugar del punto de vista que cada uno edifica para que le vaya mejor. Así que habría muchas maneras en las que nos apartamos, entre comillas, de lo divino, para sumergirnos en el ego, como decía Berta, con la esperanza o con la creencia, seguramente ficticia, de que el camino del ego, que son nuestros pensamientos, nuestros anhelos, nuestros temores, nuestras fijaciones, en realidad yo creo que el camino del ego, y tal como lo explica Claudio Naranjo también, está hecho de puntos de vista que encajan con los pecados capitales de la tradición religiosa también. Es el enneagrama, le añaden 2 más. Sea como sea, apostamos por un camino que no nos rinde el fruto que debería de rendirnos. Y entonces
la vida se convierte en un viaje muy interesante. Yo creo que la vida es un viaje heroico, y así lo expresa también Joseph Campbell, que habló de la vida como el mito del héroe, pero también es el viaje del alma. Yo creo que la vida es el viaje del alma, afanosa y deseosa de reencontrarse a sí misma, aquí y allá, cuando por error o por descuido nos pilla un poquito más despiertos. Y a veces nos pilla un poquito más despiertos en una experiencia en la naturaleza, en una experiencia de comunicación, pero el alma constantemente está deseando que la recordemos, que la tengamos presente. Y el alma se hace más presente cuando el ego se resquebraja, cuando nuestros puntos de vista no siempre se confirman. Pero yo he ido explicando que en el viaje del alma cuentan por lo menos distintas tareas. Y una de las tareas importantes es algo que nos vuelve humildes, que es reconocer los dones recibidos y entregarlos a la vida. Así lo expresaba Mozart, por ejemplo, cuando Mozart decía que él sentía una gratitud muy grande hacia los dioses, porque cuando le dictaban la música, y con eso estaba expresando una pequeñez, como diciendo, mi gran inspiración para la música no es sino un don, no es sino un regalo de los dioses, y estaba muy agradecido a los dioses porque cuando le dictaban la música daba la casualidad de que lo hacían al estilo mozartiano. Así que también una vez uno de mis maestros ha sido Bert Hellinger, y la primera vez que vino a Barcelona, Bert Hellinger le pregunté sobre espiritualidad, porque se podía sentir en él esta presencia silenciosa de un hombre que se ha purificado, que ha sido expuesto a las llamas de la contrariedad para que se abra esta ventana. Y cuando le pregunté por la espiritualidad, él medio se enojó. En aquellos momentos no le gustaba hablar abiertamente de espiritualidad, pero contestó, espiritualidad es una madre que cría 8 hijos. Esto es espiritual. Y yo creo que es una vertiente de la espiritualidad es ponerse en sintonía también con lo que la vida quiere para nosotros, con los dones que nos entrega, y también en lo cotidiano servir a la vida con los dones recibidos. Pero otra tarea también que el alma usa para ser evocada de nuevo, no solo son reconocer los dones y entregarlos a la vida, sino también reconocer las heridas. Y antes lo decía Berta también, la vida es un viaje existencial, o como decía Joan Baez decía, vengo con 3 heridas, la del amor, la de la muerte, la de la vida. Pero en la vida nos encontraremos con heridas, pérdidas, cosas que no son como queremos, desamores. Y muchas heridas también son una oportunidad para limar la grandeza de nuestro ego, a fin de que comprenda una cosa tan simple como que en este diálogo que podría ser la vida entre el yo y la vida soberana. Y también el alma utiliza muchas veces la adversidad para manifestarse. Alguien dijo que la adversidad abre al alma una luz que a veces la prosperidad le niega. Y yo que trabajo con tanta gente he visto personas que les alcanza una enfermedad grave, o un desamor, o un divorcio, o una traición, o el anuncio de una muerte, o una pérdida. Y entonces llega el momento de poner las armas, llega el momento de reconocer la limitación, llega el momento de la humildad, llega el momento de, con suerte, aprender a rendirse y poder pronunciar en algún lugar interior esta frase que nos libera a todos, que en cierto modo es, hágase tu voluntad. Así que la vida es un viaje con suerte en el que, y esto lo dice Claudio Naranjo, la neurosis no solo es una neurosis tal como dicen las teorías oficiales de que no hemos sido amados lo suficiente o no amamos lo suficiente. En realidad la neurosis es la pérdida del sentido, la pérdida del recuerdo, la pérdida de este aroma que nos acompaña y que es la presencia de este latido, de este vacío, de este lugar de descanso, de este lugar virtuoso, de este lugar amoroso. Entonces yo creo que para este viaje
algunas alforjas que nos son útiles y nos acompañan, también son muy parecidas a las que decía Berta. ¿Cuáles? Atención, atención. En realidad, Gurdjieff, que está detrás de esta fábula de Nasruddin, decía que nos hemos convertido en máquinas, en seres compulsivos que repetimos y que hace falta que pongamos conciencia, atención. Entonces, en lo cotidiano yo creo que es una tarea gloriosa y sencilla para todos poner atención. ¿Y poner atención a qué? Poner atención primero a los contenidos de nuestra mente, a cómo funcionamos, a nuestras pasiones, a nuestros temores, también para desenmascararlos lentamente, para reconocer que más allá de esto también podemos poner atención lenta, progresivamente, a otro lugar que está tomado por otra atmósfera, que no es la atmósfera de las pasiones humanas, sino que es la atmósfera del silencio. Pero otra cosa que es importante para mí también en el camino de la espiritualidad, en lo cotidiano, es la devoción, o si queremos, el amor. Yo creo que nos conviene y mucho también en lo cotidiano aprender a ejercitarnos en movimientos expansivos de nuestro corazón. Y un movimiento expansivo de nuestro corazón es aquel que mira al otro y le dice: tú también eres yo, tú y yo somos el mismo. Un movimiento expansivo del corazón es aquel que no está dispuesto a rendir culto a nuestras ideas sobre el bien y el mal, a nuestros conceptos y a nuestras imágenes mentales, y está dispuesto a contemplar la realidad tal como es y abrirle más y más cada día el corazón. Así que muchas veces también el viaje del crecimiento personal no es gritar al universo: yo soy más y cada vez más, sino yo soy más porque tú también eres yo. Es abrirse a lo ajeno, a lo extraño. Así que también una pata para el camino espiritual es la pata del corazón, del amor contemplativo, del amor que no hace diferencias, del amor que es capaz, como dice también el Evangelio, de amar a nuestros enemigos, de amar nuestras heridas, de amar nuestras traiciones, de amar aquello que nos duele. Yo creo que es muy importante también en el camino espiritual de lo cotidiano estar abiertos a vivir el dolor sin oponerse demasiado al dolor. Porque el dolor asumido nos pone un poquito más cerca del amor. Pero otra vertiente, y esta es la vertiente intelectual de la vía espiritual en lo cotidiano, es la del conocimiento, la de una cierta sabiduría. Una cierta sabiduría de que, o como decía Ramana Maharshi, prácticamente todo lo que él proponía era la pregunta repetitiva de ¿quién eres tú? Pero si uno se pone insistentemente a tratar de responder a esta pregunta de ¿quién soy yo?, uno se da cuenta de que no se encuentra, de que no se calma diciendo yo soy mi cuerpo, no se calma diciendo yo soy mis sentimientos, no se calma diciendo yo soy mis pensamientos. Uno se da cuenta de que todo esto es efímero, de que va y de que viene, que no es sólido. Entonces, esto hace una diferencia también, de que la vida nos va bien, la vida nos va mal, o como decía San Agustín, decía, la felicidad consiste en tomar con alegría lo que la vida nos da, y en soltar con la misma alegría lo que la vida nos quita. Pero esto es posible cuando sabemos que no somos nuestro cuerpo, nuestros sentimientos y tampoco nuestros pensamientos. Que hay algo más que late, que está presente, que es el misterio, que es el silencio. Y luego creo que hay algo también que ayuda mucho en la práctica de lo cotidiano, por lo menos a mí me ha ayudado, que es aceptar ser vencido, aceptar ser contrariado. Decía Rumi, alguna vez en la vida tu casa será destruida, caerá. Y cuando tu casa sea destruida y esté desmoronada, entonces en los cimientos de la casa encontrarás el tesoro. Y yo tengo que decir, y no lo digo solo por mí, sino yo creo que el tiempo donde yo más me acerqué a la vivencia de este lugar interior fue el tiempo donde la vida eligió azotarme con más fuerza.
donde viví la contrariedad y la inclemencia, donde me dijo, donde estás plantado ya no corresponde, cuando rompió mi statu quo. Así que yo creo que a veces la vida nos desnuda, la vida con su soberanía nos indica de alguna manera aquel que pretende ser, no eres, te toca buscar en otro lugar. Así que estas son ideas, no creo que muy distintas de las de Berta, formuladas con distintas palabras, pero encuentro un cierto parecido. Ojalá, y esto creo que es la tarea cotidiana también, tratemos de buscar la llave, no donde hay más luz, no donde estamos más cegados, sino en esta casa oscura que desea ser iluminada, o en esta casa que desea que abramos su puerta. Algo así. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan, per aquesta presentació amb aquesta formulació, per altra banda, tan poètica i tan nodrida d'autors molt diferents. Jo em permeto fer-vos una pregunta cada un per suscitar el debat, no per monopolitzar-lo, però, si més no, sí que tinc interès en fer-la. Tu, Berta, has expressat una idea que m'ha evocat un text de la filòsofa Edith Stein, quan has dit que hi ha ocasions en què un experimenta el vertigen de caure, però que hi ha unes mans que sostenen. I que, per tant, l'experiència de que fins i tot, quan tot em va profundament malament, aquest estar vençut, derrotat, al que es referia en Joan, experimento que sóc sostinguda. Aquesta experiència Stein la explica en una carta en la que oposa el seu parer a un filòsof coetani a ella, que és Martin Heidegger, per fer-li veure que hi ha un tipus d'experiència de la que no tenim vivència sensitiva ni podem percebre a través de les mans, però que és possible fer. Heidegger el que expressava és que l'ésser humà és un ésser que està abocat al no-res i a la caiguda lliure i que no hi ha res ni ningú que el sosté. No hi ha res ni ningú que el sosté. I llavors Stein li deia, jo tinc l'experiència de ser sostinguda. El que passa que aquesta experiència és una experiència transracional o metarracional, però no una experiència que entri dins del camp del concepte. Llavors jo voldria fer-li d'entrada a la Berta, però si tu, Joan, t'animes, el que no ha fet aquesta experiència de ser sostingut, quan tot cau a trossos, la teva vida familiar, la teva vida afectiva, la teva vida laboral, quan tot cau a trossos, i sents aquell vertigen ontològic, aquella caiguda lliure, com fer-li veure que hi ha unes mans que et sostenen? O aquesta expressió és pura i senzillament subjectiva? Perquè jo entenc que hi ha moltes persones que experimenten la desesperació en el sentit més profundament kierkegaardià, el no hi ha futur, el no hi ha sortida, l'ofec, i que voldrien tenir l'experiència d'aquest sosteniment, d'aquestes mans que em sostenen, però no la tenen. No la tenen, aquesta experiència. No la tenen, de cap manera. I no obstant això desitjarien tenir-la. Llavors jo em pregunto com és que alguns la tenen i d'altres no. I tu, Berta, que has acompanyat tantes persones, i tu, Joan, i tu mateix ho has dit, que en circumstàncies quan tot es trenca, això que el Cal Jaspers en diria la situació límit, o la situació de frontera, quan tot allò que era sòlid esdevé líquid o tot allò que era segur trontolla, s'esquerda, i llavors és quan he experimentat verdaderament aquesta acollida, aquest estar en les mans de Déu, deien els sants. Però el tema és quan un viu la mateixa experiència i en canvi sent que la seva caiguda és al buit i que no hi ha ningú, ni hi ha cap mà que el sosté. Jo voldria aquí que féssim una certa reflexió sobre com escolta el desesperat aquesta afirmació de les mans que et sostenen.
És clar, quan hi ha situacions, per exemple, en la meva experiència, hi ha situacions simplement que podrien dir la persona es troba en una situació emocional caòtica, per exemple, molt desesperada, i aquesta situació és una, i una altra és, per exemple, que jo he acompanyat a persones en moments de malaltia greu, no? O sigui, amb molt joves, amb moltes il·lusions, amb moltes perspectives de realització en la vida i una malaltia terminal amb un final eminent. I són situacions curioses perquè la primera és com nosaltres a vegades en les situacions de la vida creiem que les podem modificar, que hi ha algun culpable. Si és una separació, doncs hi ha algun culpable. És una situació en la qual a vegades la persona se situa en una postura que necessita que l'altre, la causa, demani perdó, canvie, doni justificacions, i està tan sumament agafat per això que la desesperació és gran. O sigui, en aquest cas, jo crec que funciona, a vegades l'acompanyament, el més important és fer que la persona se n'adoni de la no identificació. Aquest és un tema important, la no identificació en l'emoció que sent, la no identificació en el pensament concretament que està elaborant. O sigui, fer un treball que pertany més quasi a la psicologia que a l'espiritualitat, però alhora cal donar-li eines perquè trobi aquell lloc de les mans que tu deies, aquell lloc on realment tu eres tu mateix i d'una manera que no necessites res, és misteriós, és infinit, no té nom, si vols, però dona plenitud total a tu mateix. I aleshores, per arribar a aquest lloc és un procés i en un moment de desesperació no és fàcil, possiblement és impossible. I què és el que ajuda? En aquest moment ajuda molt la gent que l'envolta la persona. Aquesta gent juga un paper decisiu. Clar que en l'experiència profunda, sentint profundament la interrelació de tots, però aquí té que fer-se efectiva en 1000 detalls de la gent que està al teu voltant per a poder ser aquestes mans. Encara no són aquelles mans del misteri les que estan, però sí que són l'entorn. I la persona que acompanya té que fer molt aquest acompanyament en aquest sentit. Però en l'altre cas, quan realment no és reversible la situació, no hi ha ningú culpable, jo tinc un càncer i m'estic morint. I aleshores estic desesperat perquè se'm ve avall tot el que havia pensat que jo volia fer en la meva vida. Doncs és tot un procés que va molt més enllà que inclús allò que hem llegit que explica la Culver-Ross, per exemple. Molt més enllà. O sigui, es produeix no solament la rendició, sinó una acceptació tal que curiosament obre un espai interior increïble que tens que demanar, quasi te posaries de genolls davant de la persona perquè és ella la que està més en contacte en aquestes mans. Però prèviament ha hagut aquesta rendició i aquesta acceptació. I és evident que es manifesta. Tinguis o no tinguis creences. Jo exactament el mateix. Jo penso, una paraula que a mi m'agrada molt és l'assentiment. L'assentiment també és la rendició. I algunes tradicions espirituals diuen que rebuig és sofriment, assentiment és lliberació. Clar, de vegades això en un procés difícil porta molt temps perquè ens resistim, però quan la persona obre la porta a la postració, a la rendició, al facis la teva voluntat, aleshores apareixen les grans mans
que acullen de manera insospitada. Hi havia un rabí, Harold Kushner, que jo he llegit alguns llibres i un em va interessar molt, que es deia «Cuando a la gente buena le pasan cosas malas». I a aquest home li va passar que va tindre una criatura, ell estava acostumat a assistir a la gent de la seva comunitat amb les seves alegries i amb les seves penes. Però va tindre una criatura i quan la criatura tenia 12 mesos, alguna no anava bé i li van diagnosticar una malaltia que es deia progèria. Són canalla que envelleixen ràpid i moren amb 13-14 anys, amb la qual cosa és un destí, diguéssim, inclement per la família, entre cometes, lo d'inclement, perquè què sabem també què és el millor o què és el pitjor. Llavors va escriure aquest llibre de per què a la gent bona ens passen coses dolentes. I llavors explicava el seu procés, què li havia passat. Em queixo, em sento culpable, què he fet malament perquè Déu em castigui d'aquesta manera, quina és la meva ràbia, i, en fi, tot el procés de tots els registres que expressaven l'oposició. Per què a mi m'ha tocat viure això? Jo hauria volgut que fos d'una altra manera, però al final la conclusió d'aquest home és meravellosa. I jo l'he expressat de vegades i fins i tot l'he posat en algun llibre i a molta gent no li agrada. I la conclusió d'aquest home és les coses passen perquè passen. No passen perquè tenen aquest propòsit o perquè tenen aquesta intenció o perquè un les mereixi o no les mereixi, sinó que les coses passen perquè passen. Exacte. I també, quan s'arriba en aquesta rendició, en aquest sentiment, en aquesta comprensió, n'hi ha una apertura. És com Job, també. És el llibre de Job. Ell és sotmès a tots els càstigs inimaginables. Però també hi ha que dir que els amics de Job es queden assentats, però no al seu costat dient-li què et passa, què necessites, molestant-lo, sinó amb un tipus d'amor que és un amor molt ben entès sobre l'acompanyament als que pateixen també, que és un amor respectuós, que no és invasiu, és a dir, et fem costat, acompanyem el teu procés, respectem el teu procés i en realitat tu ets el nostre guia, no nosaltres el teu guia, però sempre estem al teu costat. I quan ens donen aquestes condicions de l'assentiment, de la rendició i un bon acompanyament, aleshores espontàniament s'experimenten unes altres mans que ens porten cap a on la vida li dona la gana de portar-nos. I quan dic la vida, també la mort. I de fet, en el llibre de Job, quan arriba en el moment àlgid, Job arriba a exclamar tant de bo l'úter de la meva mare hagués estat la meva tomba. Vol dir que hi ha un moment de Gòlgota, de desesperació i de verdadera contrarietat davant d'un Déu que suposadament és bo, però que allò que m'esdevé i allò que em passa no ho puc explicar, ni ho puc raonar, sinó que ho he d'acceptar. En canvi, al final hi ha aquesta acceptació joiosa dels dons rebuts i aquesta reconciliació plena amb la vida i amb Déu, en el llibre de Job, però hi ha el punt àlgid, és aquest element fins i tot de blasfèmia, de dir maleït Déu, maleït el moment que vaig ser engendrat per la meva mare, que és el moment àlgid de la desesperació. Obrim, si sembla, el torn de preguntes. El públic ha estat fins ara molt callat. Tenen la paraula. Endavant, si us plau. Aquí mateix. Doncs jo només serà molt curtet. Volia reivindicar més l'assumpte del defecte, dels pecats capitals i de l'ego, perquè, com bé ha dit Berta, és aquesta identificació amb l'emoció i llavors em feia falta aquí tornar a repetir la paraula ego, que el perquè, com ha dit el Francesc, uns es veuen que les mans s'aguanten per les mans i uns altres no. Potser és mirar i interioritzar-se i veure el defecte amb el quotidià, amb la vida quotidiana, identificant-se amb els pecats capitals que molt bé has dit tu, de veure fins quina mida o si vas evolucionant i vas marmant aquests defectes, perquè sempre hi intervé aquest ego. I a la vegada que ens interioritzem més i amb el nostre interior hi trobem alguna cosa, doncs veurem que sempre és alguna cosa de fora, que a l'interior sempre podem estar a l'abast d'aquestes mans que ens protegeixen.
I com molt bé ha dit ell, que jo m'havia portat aquí el destí, que influeix també el destí de cadascú, que som impermanents en aquesta vida, des que naixem fins que morim, i només trobem la permanència al deixar el cos. Dic jo, m'explico, una mica la llum, o sigui que també tenir en compte que és aquest destí que no és ningú, ni un déu dolent, ni res, sinó la manera d'interioritzar-se i de fer aquest camí, que jo mateixa veig que no és fàcil, és agafar l'hàbit i voler insistir amb el silenci i aquesta mena de meditació. Res més, perquè jo algú volia dir. Veritablement, tal com heu parlat, diguem, equilibradament, i m'ha agradat. Però hi ha una cosa molt important, que és això que dieu de les mans que sostenen. Com és que hi ha algunes persones que ho senten o no. I m'agradaria afegir un punt molt curiós. Cada vegada que una persona pot entrar en una meditació, doncs evidentment el seu conscient i el seu inconscient treballen per poder sentir l'experiència, encara que en un moment donat hi hagi una buidetat total i aquesta experiència sigui molt més profunda. Però jo m'he preguntat sempre una cosa molt curiosa. Quan es perd la consciència del jo, evidentment, qui aguanta tot el que pot ser experimentable? Clar, llavors ens preguntem una cosa curiosa. Quan s'entra en un coma diabètic, es perd la consciència, però també es perd part de l'inconscient. Què vol dir això? Que en el mateix moment que una persona es recupera, doncs no pot recordar cap instant d'aquesta experiència, ni del conscient, que evidentment s'ha perdut, ni de l'inconscient, que amb una expressió mèdica està cuidant solament la supervivència del cos. Per tant, per mi, l'expressió de hi ha unes mans que aguanten i veritablement es tenen que reconèixer, crec que es podrien expressar també en aquest punt de pèrdua total d'una consciència i de part de l'inconscient, perquè no hi ha cap record. I això us ho puc dir perquè precisament de comes diabètics, per la meva malaltia, n'he tingut uns quants. Per això la meva pregunta és sobre aquest tema, que clar, l'experiència sempre es recorda i evidentment és constructiva o destructiva, però quan no hi és, queden aquestes mans. Aviam què en penseu d'això. Bueno, no sé si he de contestar jo, però la meva... No sé ben bé exactament si t'he entès. Jo crec que sempre hi són les mans. No hi ha ni un sol moment, com diu el maestro Eckhart, que nos podem separar d'aquestes mans. Tant sigui, ni el moment, diu ell, d'un sol parpadeo, no? Dic en castellà. Això diu el maestro Eckhart. El que ens adonem és otro tema. A vegades no ens adonem. No? Quan estem en un... Quan la consciència està present, no? Sentim aquesta presència i podem experimentar a diferents nivells una presència, un testigo, un testimoni, una emoció, diverses coses que ocorren en un estat, podríem dir, de contacte en aquestes mans, no? En aquesta realitat, en aquest ésser, en això que ens configura. Però jo crec que quan una persona està dormint, les mans també estan.
Cuando una persona está en un coma diabètic, com vostè deia, no cap dubte que està, encara que jo no lo reconegui. No hi ha ni un sol moment en què jo me pugui separar d'aquesta realitat que a tots ens configura. A veure... No, per exemple, crec que Sant Pau que diu, quan té l'experiència de transformació i cau del cavall, diu alguna cosa així com ara ja no sóc jo qui viu, sinó que és ell que viu per mi o a través meu. I jo crec que això té molt sentit. I la vida no depèn dels designis de la nostra voluntat personal. Mentre ara aquí estem parlant, n'hi ha algun altre desconegut que misteriosament ens cuida i fa que el nostre cor bategui, que passin 1000 de procediments químics en el nostre cos. N'hi ha una gran sabidoria més gran en la que ens apoyem i que probablement està molt més enllà per almenys de la consciència conscient. N'hi ha una altra gran consciència que fa que moltes coses es moguin exactament de la manera que es mouen i amb un propòsit probablement inescrutable. Així que, en realitat, jo crec que la gran apertura al cuidado, el cuidado de l'espiritualitat, de l'esperit, apareix justament quan el jo personal més calla. Hi ha aquesta història també de la persona que ha mort i arriba al cel i llavors, què sé jo, amb Déu fan el comentari de dir, bueno, per veure on tens que anar a parar, revisem una mica com ha sigut la teva vida. I llavors miren com ha sigut la vida d'aquesta persona i després la persona està molt enfadada i li diu a Déu, escolta, com s'explica això de que en els moments en què tot m'anava bé n'hi havia 4 petjades i tu estaves al meu costat acompanyant-me i en canvi en els moments en què realment estava patint i m'ho passava realment malament i tenia un coma o em passava això, o m'havia deixat el marit o havia perdut un fill. I com s'explica que aquí només 2 petjades? Per què em vas abandonar? I llavors Déu va dir, coneixeu això? Diu, tu ets un ignorant. Justament en els pitjors moments només hi ha 2 petjades perquè jo et portava en els braços. Aleshores, jo, per exemple, una vegada vaig anar a Salvador de Bahia, de Carnavales. I em va passar una cosa molt curiosa que just en l'avió d'anar a Salvador vaig tindre un mal de panxa terrible. Arribo a Salvador de Bahia de Carnavales i el primer que faig és anar a l'hospital. I el segon que passa és que m'operen d'apendicitis. Jo no coneixia ningú, però allí un senyor negre em punxa, m'adormo, em treu un apendicitis i quan em vaig despertar, el primer pensament que vaig tindre va ser podia no haver despertat mai. I tot i no havent despertat mai, alguna cosa més gran m'hauria seguit cuidant. Però ja que m'he despertat, mirava els metges allà al costat i els deia gràcies, moltes gràcies, moltes gràcies. Preguntes. Sí. Dic, la conclusió a la que he arribat, evidentment, és aquesta. O sigui, com que no hi ha cap record, vol dir que no hi ha res i l'única cosa que et queda és precisament aquesta sensació per la qual comprens a Déu. O sigui, que és claríssim. Més preguntes? Hi havia més mans? Bé, primer de tot, vull agrair-vos tot el que ens heu comunicat, ens heu dit, que és fondo i ens arriba al cor. I realment jo també he estat tocat per el tema aquest de caure, en caiguda lliure i amb el vèrtigen i sentir o no sentir unes mans que ens agafen, que s'acompanyen. I el que voldria simplement és potser compartir també un altre sentiment vinculat amb això. Una de les coses que vaig descobrir en un moment determinat de la meva vida, llegint els evangelis, és copsar una determinada traducció que només hi és, i que és el text de Marc i de Mateu, quan el Crist de la creu diu, i va fer un crit esfereïdor, que és una traducció que alguns no la utilitzen.
i utilitzen, va fer un gran crit, amb veu molt forta, però parlar d'un crit esfereïdor. I el Senyor va fer un crit esfereïdor i va dir Eloi, Eloi, lama sabactani. Fixeu-vos, Eloi, Eloi, lama sabactani, Déu meu, per què m'has abandonat? Ell que fa uns dies abans o unes hores abans diu em deixareu sol, diu, però no estic sol. El que té és una vivència de soledat, terrible, d'abandó. És allò de dir, tots s'han enfonsat, els deixebles han fugit, les autoritats m'han tret del temple, de la llei, m'han dit que a més soc un blasfem, m'estan matant i jo em sento amb caiguda total. I, curiosament, una mica més després segueixen els dos, Mateu i Marc, dient i va tornar a cridar i va expirar. I escolta, perquè pots pensar, és que potser va morir en la desesperació, en aquest sentiment d'abandó, que no hi havia mans. Lluc, que és molt més polit, això, i que és un senyor molt més, diguem-ne, culte, doncs diu, i va dir, pare, perdona'ls perquè no saben el que diu. I Joan, que va per un altre camí, que és un teòleg, doncs també fa una altra expressió, tots s'han complert, com que va molt serè. Però això no lliga massa amb les altres versions. I és que sabem que l'Evangeli és la versió que es comuniquen testimonis diferents i que, a més no totes són iguals ni són exactament... Bé, no vull allargar-me més. El que vull dir és que aquesta experiència de caure en picat, de caure en el vèrtigen sense mans, probablement la tingui molta gent i la veritat és que a mi l'únic que d'alguna manera em fa serenar-me una mica és pensar que el Crist també la devia tenir, o la va tenir, i que malgrat tot puc confiar que amb la presència meva pugui acompanyar aquesta caiguda, però probablement no la pugui eliminar i es donarà a molta gent. Gràcies. Més qüestions? Aprofitem si aquest sector hi havia alguna pregunta o comentari més. Endavant. Vaig a dir el que he sentit mentre anàveu parlant. Aquesta voluntat, moltes vegades, de veure, viure, interioritzar, molt sovint la tens plena de sentiments, però arriba un moment de la nit fosca. Santa Teresa la va viure, Teresa de Calcuta, i és terrible en aquests moments sentir-te d'aquesta manera. Encara que la voluntat et diu, no et preocupis, Déu està en tu, hi ha aquestes mans, a vegades és dur. El senyor, ara no em surt el nom, no ve d'aquí. El que ho ha presentat, has parlat realment de que hi ha moltes persones que voldrien tindre aquesta seguretat en què hi ha les mans que t'acullen, que t'esperen, que t'acaronen, però de vegades és molt difícil. Més qüestions? Comentaris? Allà enllà. Sí, Berta, una pregunta que és una perplexitat a vegades, no? A propòsit de la meditació, els autors advaintes diuen un procés, un camí llarg, costós. En canvi, els neoadvaites tots parlen, des d'autors potser molt populars i coneguts per tothom, com el Taolla i d'Admés, que és com per una gràcia, que és que de cop han passat a una no dualitat. Vosaltres heu parlat de camí llarg. Em pots dir alguna cosa? Sí, jo crec que són totes dues coses alhora. O sigui, no sé si heu entès bé la pregunta que ha fet. O sigui, com el procés de la trobada amb el jo més profund, en l'experiència del misteri, de l'absolut, com un camí, com un procés, com un camí llarg.
o com dintre d'unes altres filosofies és com quelcom que succeeix de manera espontània, repentina i potser sense cap itinerari llarg. Jo crec que sempre és una gràcia, sempre. Sempre és repentino, si vols dir, sempre ocurre en un moment donat, pero es muy diferente una experiencia del ser que somos, de esa realidad absoluta y divina que nos configura, es muy diferente a que toda nuestra personalidad y toda nuestra vida se vaya haciendo coherente, totalmente adecuada a esta voluntad divina, a este vivir cotidiano adecuado, o sea, simplemente hacer lo que tengo que hacer, esa frase que suena tonta, pero que es muy profunda en realidad, porque todas las cosas de la naturaleza, precisamente por no disponer de libre albedrío, como decimos nosotros, realizan para lo que están hechas. Un árbol es un árbol y es un árbol. Somos nosotros los únicos que podemos llegar a ser nosotros mismos o no. Y ese proceso es un proceso largo, tenemos justo la vida que se nos otorga para hacerlo, ¿no? Ahora, las experiencias de esa realidad absoluta que nos configura es una experiencia que puede ser perfectamente en un momento dado y puede quedar incluso solo como recuerdo. Por eso siempre hay que tener esos espacios de silencio, de contemplación, porque para ver se necesita tiempo de contemplación y ver la realidad tan cambiante y tan polifacética con la que nos encontramos, con tantas situaciones conflictivas que, como se dan, necesitamos ver, tiempo de contemplación. Y es a eso a lo que yo llamo proceso. De qué manera mi egocentrismo, mi narcisismo, todo eso que Joan hablaba cuando hablaba de las pasiones o de los pecados capitales, ¿no? Cómo mi personalidad se pule, digamos. Desde la experiencia profunda de lo que realmente soy, desde esa sabiesa, desde haber saboreado eso, és més fàcil. Però realment estic totalment d'acord en tots aquests místics o mestres espirituals que parlen de que és una experiència instantània perquè no respon a una lògica, respon a una apertura en la qual Déu es manifesta, vull dir, o la realitat o l'absolut es manifesta. Bueno, no, simplemente que yo creo que la gracia es mejor que nos pille meditando también. Y yo tengo la imagen de que la meditación es como anar, es com les ones del mar que van què sé jo, donant forma a la roca. De vegades la gràcia amb algunes persones ha vingut per la via no d'una ona que acarona, sinó per la via d'un tsunami. I llavors exigeix molt de la persona. És cert que n'hi ha moltes persones que mediten i mediten i l'experiència, per almenys continuada del ser, de la presència, no la tenen. Poden tindre algun atisbo i de vegades això és suficient, el record d'un aroma. Però les persones que més establement queden anclades en un estat de silenci, Eckhart Tolle, per exemple, o Amma, doncs moltes vegades ha sigut paradoxalment fruit d'un sofriment molt continuat i el sofriment actua en el cos. De vegades el sofriment és com un foc que va cremant en el cos tot allò que ens permet ser jo. Però quan ho ha cremat tot allò que ens permet ser jo, ja no podem ser jo. Som una altra cosa. És com si definitivament o per fi algunes persones experimenten el ser lliures de si mateixes i paradoxalment s'omplen d'una altra cosa. Però bé, què sé jo, fem el que podem i jo crec que és una molt bona idea, espais de meditació en el quotidià, espais de presència, espais d'atenció,
espais d'expansió del cor també. Jo la seva pregunta, que és una pregunta que jo mateix m'he fet moltes vegades, diria que hi ha 3 respostes, no? Hi ha una resposta, que la direm Santa Teresa de Lisieux, no? Tot és gràcia. Aquesta famosa expressió que Santa Teresa de Lisieux repeteix, no? Per tant, diu, independentment de l'esforç, de la predisposició, aquesta experiència et ve o no et ve, però no depèn del mèrit, del múscul, de l'exercitació o de l'entrenament estoic que faci el subjecte, no? I per tant aquesta experiència de no dualitat, o com deia el gran Raymond Paniker, no, d'adualitat, és una experiència que senzillament s'esdevé, per gràcia. Hi ha una segona forma d'acostar-s'hi que no, que aquesta experiència finalment és la resultant d'un llarg procés d'exercitació. Seria el model, diguem-ne, de l'habitant de la caverna platònica, que després de pujar llarg i penosament de la caverna finalment veu la llum, i per tant veu que tot és i que ell forma part d'aquesta realitat i que no és un subjecte aïllat, sinó que ell és en tot i tot és en ell. I per tant aquí no hi ha gràcia, aquí hi ha exercitació, aquí hi ha treball, i aquesta és un tipus de formulació que també hereten en bona part els pensadors estoics, tant grecs com llatins. I després hi ha un tercer mode de respondre a aquesta pregunta que li exposaré amb la imatge del recipient i de l'aigua. És a dir, un recipient per rebre ha d'estar buit, ha de fer el buit, ha de treure totes aquestes impureses, tots aquests elements que no deixen que s'esdevingui l'arribada d'allò que és diferent d'ell. Per tant, si està molt tancat en el seu ego, si és un recipient tancat, no hi ha ni tan sols una escletxa perquè s'esdevingui allò que ell no espera. Per tant, el recipient cal netejar-lo, cal purgar-lo, cal fer net perquè pugui acollir allò que no és ell. Clar, des d'aquest punt de vista hi ha exercitació, allò que ens agafi meditant, hi ha exercitació, però a la vegada hi ha recepció d'allò que no sóc jo. O bé amb la imatge que utilitza Sant Agustí de la vela, del vaixell i la vela. Un pot preparar el vaixell, tenir una vela ben cosida, ben agafada al màstil, però no fa vent, el vaixell no es mou. Ara, si fa vent i no hi ha vela, tampoc es mou. Per tant, un ha de fer la vela, i ha de posar la vela ben alta, i si fa vent arribarà a la illa de la no dualitat, però si no fa vent no arriba, per ben feta que estigui la vela i el màstil. En aquesta tercera via hi ha una cooperació entre gràcia i exercitació, que és personalment el que jo penso. Si em permet també, clar, alguns autors han parlat també aquests últims anys de materialisme espiritual, és a dir, de l'espiritualitat com a bé de consum. I aleshores també és possible que hi hagi molts camins a través dels quals l'ego, el jo, aquell que vol aconseguir alguna cosa personal, ho vol aconseguir justament per aquests procediments. Però és estrany que això passi. Fem una darrera, encara hi ha aquí una pregunta, endavant. Li arriba el micròfon a aquesta senyora. També n'hi ha una altra, en farem dues. Endavant, endavant. Jo seré molt ràpida, però és que no me puc estar de dir-ho. La meva mare, que l'any 57 va venir immigrant des de Sevilla cap aquí, cap a Catalunya, deia: Dios te cierra una puerta, pero te abre una ventana. Que jo he vist tot el rato les mans, la xarxa de les mans que hi ha de què heu parlat. I penso, i les persones que no tenen aquesta via, amb aquests moments tan terribles que estem vivint, com pot ser, com ho poden fer per amortiguar-se, per veure les mans o per veure la finestra? No sé, una mica, crec que una mica lo hem dit, no? En el sentit de que
i que moltes vegades aquestes persones, l'única manera és que hi hagi gent al seu costat capaç d'acompanyar en aquest procés de crisi, de situació difícil i de més. Moltes vegades la gràcia ve per camins molt diferents i nosaltres, aquesta experiència o aquesta essència nos configura a tots. Lo diví està en tots. Per tant, la presència d'algú al teu costat, és amorós i tenint cura de tu en una situació complicada, és una de les possibles maneres de poder atravessar a vegades aquestes situacions complicades de la vida. Sense dir res, sense donar cap lliçó ni cap recepta, simplement estar al costat. Crec que és una de les coses que es pot fer en aquests casos. L'altre és un camí sempre personal. Hi havia una altra intervenció. Doncs el senyor del seu costat, si és tan amable. Agrair l'aportació que heu fet. Jo voldria dir només un pensament. És molt difícil poder expressar en paraules qualsevol experiència humana. Totes les paraules mai poden expressar la profunditat. I aleshores això és, quan expressem, hem de negar després que el que jo he dit no és la meva experiència, perquè el llenguatge és limitat. I dona la impressió que amb l'explicació expliquem l'experiència. Amb l'explicació intentem expressar allò que no es pot expressar en paraules. I aleshores ve al cap aquella frase de Jesús a la creu: in manos tuas, Domine, commendo spiritum meu. Després de la tribulació, l'única paraula és: el meu esperit te les deixo a les teves mans. No puc fer res més. I encara una altra. Farem la... Hola, bona nit. Primer, només volia comentar-vos que jo tinc una amiga fantàstica, que és la Montse Batlle, que m'envia una abraçada per tots dos, que ha escrit un llibre molt bonic, que es titula precisament Lo íntimo y lo sagrado, i fa referència a lo íntimo, que no podem arribar a lo sagrat si abans no hem arreglat tot el que tenim a dintre i tot el que portem. Una abraçada per d'ella. Gràcies. Molt bé, doncs escolteu, posarem punt final. També us vull convidar a la següent, que serà el 12 de juny. Aquest cop la tenim més a prop per qüestions d'agenda de la persona que ve, que és una lama tibetana. Això és un fenomen molt nou en aquests diàlegs. Us convidem a venir. El tema és el diàleg entre l'espiritualitat budista i l'espiritualitat cristiana. 12 de juny a 7:15, aquí al Real Monestir de Pedralbes. Moltes gràcies i molt bon vespre a tothom. Adéu, Cristina. Sí, que vagi bé, que vagi bé.